d'estiu i hi ha ganes de sortir al carrer per aprofitar que tenim més temps lliure i si a més podem fer servir el carnet jove, encara millor. Hola! Hola. Hola. Com us dieu? Andrea. Maria. Anna. Marta. Miquel. Lorena. Laia. Jo, Marcel. D'on ets? De Masnou. De Vilafranca del Penedès. De Girona. De Cubelles. De Vilafranca, bueno, exactament de Cantallops, un poble que hi ha al costat. Quants anys teniu, per cert? 16. 22. 17. 18. 15. I jo 14. Tens el carnet jove o què? Sí, tant. Sí. Sí. El fa servir. És indispensable. Que esteu de passeig per aquí? Sí, venim de la platja. S'anaven al Mare Magnum de compres. Sabeu que teniu descompte amb algunes botigues? Sí. Algunes, sí, ho sabíem. I què heu vingut a fer avui aquí a la platja? A banyar-nos. I ara que ve l'estiu i això, alguna activitat que puguis fer amb descompte carnet jove, que hagis pensat o... Sí, jo el vaig fer servir per anar a la final del Barça de bàsquet, el 50% de descompte que hi havia, no sé. Per descomptes al cine i coses d'aquestes. Sobretot al cinema, el fem servir molt. Alguna pel·lícula que hagis anat a veure fa poc? El dictador, van fer servir el carnet jove. Oh. Sí, dintre d'un parell de setmanes hi ha el Trash and Ready de Reggae a l'agost, que m'han dit que surt bastant bé amb el carnet jove, no? Per 20 euros o alguna cosa així. Caixa Fòrum o Cosmo Caixa. Per Renfe el faig servir bastant. Si algun dia has d'anar a algun alberg o això, també he vist que hi ha descomptes. Doncs, home, per assistir a museus. D'on veniu ara? Del MAPBA. Sí, hem utilitzat el 2x1. Amb el Pack Jove tenim entrada gratuïta a qualsevol exposició del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Saps que es fa la Fira Cupcake a Girona al setembre, d'aquí poc? I és una fira així de rebosteria creativa. Tinc amigues que els agrada molt tot el rotllo de fer-se els cupcakes. Cap m'ha convidat. Si alguna amiga meva sap que es fa això i em vol convidar... Hi ha un 30% de descompte amb el carnet jove. Per anar a l'escàting, al Tibidabo, Vull anar amb Caia, que està a Vilanova i està molt bé. el rafting o... S'agrada el rafting? Sí, molt. Sabeu que al centre de Rock Roy de Llavorsí hi ha descompte? Sí, sí. Jo havia pensat un cap de setmana entre jo i ella anar a Cadaqués, que hi ha uns creuers del Mare Nostrum per veure les Illes Medes i tot això. També vaig anar un cop ahir a Fantasia, però mira, que t'ho digui ella, que va demà ahir a Fantasia. Ah, tu vas demà, justament? Sí, demà vaig allà a Fantasia i utilitzaré el 50% de descompte Ben bé. amb el carnet jove. I l'utilitzes per alguna cosa més o què? Sí, per lavacos. Pel fresco, als restaurants. Sabeu que, ara que es diu que anaves a Formentera, si vas amb Vueling, tens 10 euros de descompte amb el teu viatge. Ah, doncs ja li diré al meu pare. O per anar al gimnàs, al DIR, crec que hi ha descomptes o alguna invitació. Sí, a vegades per anar a PortAventura o al Zoo. Sí, o a l'aquari també, però només pel cine, més que res. Sabeu, per cert, ara que estem davant de la botiga de Woman's Secret i de Springfield, a la botiga online tenim un 15% de descompte amb les compres que feu. Al Zoo de Barcelona tenim un 20% de descompte amb el carnet jove i un 2x1 al pack jove. Què feu descompte amb el carnet jove aquí? Tenemos el 20% en bocadillos sueltos, bebidas, cafés. Amb el pack jove també teniu descompte, no? El 2x1, vais en bocadillo y os regalamos otro. Hola. Hola. Què feu descompte amb el carnet jove? Sí, fem el 20% de descompte. Escolteu, i quins plans teniu per aquest estiu? Sortir amb els amics i amb la família. Aniré al poble i a Formentera. Bueno, anirem amb l'Esplai a Alemanya, un campament internacional, i de colònies també. Jo a Cadaqués. Anirem a Anglaterra. I l'anglès el porteu bé? Sí. Bastant, sí, la veritat. Perquè si no també hi ha escoles d'idiomes on hi ha descompte amb el carnet jove. No, bueno, jo aniré també de campaments i després de viatge per allà a Escòcia i tal. Te'n vas a Escòcia? Ja vam estar fa poc fent un carnet jove també, fent un reportatge. Sí? O sigui, el del carnet jove també és més internacional i també hi ha coses allà que et van bé. I tant, per tota Europa hi ha descompte. Recorda que per viatjar tens una assegurança d'assistència en viatges internacionals que et cobreix si et passa qualsevol cosa. Ara estic fent de monitor i a l'agost me'n vaig a la muntanya. Doncs a la muntanya pots fer esports d'aventura també amb descomptes al carnet jove. Ho sé, ho haig de mirar encara. Teniu el pack jove vosaltres? Sí, el teníem, però avui se'ns ha oblidat portar-lo. Volíem portar. Sempre es porto sobre per si de cas. Porto el del Tibidabo, d'ahir a Fantasia. El volíem portar, però a l'últim moment se'ns ha oblidat. Doncs casualment en tinc un, és a dir que us el regalo, us el podeu quedar i així aprofiteu. Pícnic electrònic, què tal? Sí, anem demà i la setmana que ve i cada setmana. Tots els diumenges d'estiu als Jardins de Joan Brossa a Montjuïc es fa el pícnic electrònic, un pícnic obert a tothom on a la vegada pots gaudir de música electrònica. Amb el carnet jove et surt per 8 euros. Fins al 7 d'agost
el millor cinema a l'aire lliure a la Sala Montjuïc, acompanyat de concerts, pícnic i curtmetratges. Tot plegat només per 5 euros amb el carnet jove. Què fem aquí? Doncs estem esperant que comenci la pel·lícula. Melancolia, parla de l'apocalipsi. Veniu sovint o què? No, és el primer cop. Heu fet servir el descompte del carnet jove, suposo? Sí. I per què el fas servir, tu? La Renfe, així. Un parell de vals del Pans and Company i els hem aprofitat per avui. El Fotoprix. L'últim cop que ho vaig fer, és a dir, fa un any, ara ja va tocant, eren 50 fotos per 5 euros. Per exemple, jo l'he utilitzat, l'utilitzaré aquest any per anar amb vaixell fins a Mallorca, amb Tag Traveling, que et dona un 50% de descompte. Sí, bueno, miro el pack i llavors, pues, dic, mira, aquí estaria bé, saps? I quins plans més d'estiu teniu? Estar per Barcelona i anar a Alemanya, a fer un camp de treball. I nosaltres anar per aquí, per Barcelona, a la platja, no Perquè sou parella? O... Sí. Jo no, jo és que m'he de treure el carnet de cotxe, però... No, doncs, si et vols treure el carnet de cotxe, saps que a RAC tens un descompte de 100 euros. Sí? Què dius? I què us agrada de venir aquí? Doncs que tens oportunitat de veure pel·lis que en el seu moment no les vas poder veure en pantalla gran. I en versió original també, que està molt bé.